Bueno, jo soc Pasqual Safont Moliner i sóc el president de la comissió del bou d'ací de Villarreal. Demà tenim l'encierro de la ramaderia de Guadalmena a les 11 del matí i per a nosaltres, pues, a banda de ser el coet d'eixida, és el plat fort de la setmana, no? Per dir-ho d'una manera. Bueno, pues es trobarà amb 6 bous molt ben presentats, rematats i en condicions i a l'altura de lo que considerem que tant l'aficionat de Villarreal com l'aficionat que puga vindre de fora espera topetar-se així al poble, no? Demà l'encierro, un encierro espectacular que m'acaba d'ensenyar Pasqual Safont, el president de la comissió del bou, els bous que ja estan així, no? Uns bous impecables, amb molt bona presència, a veure si tot va ben guany, hem ficat tots els esforços possibles per a que això sigui així. Vull agrair moltíssim el treball de la comissió del bou i els seus voluntaris per a que tot isca bé. Pues podrem veure que ha canviat un poc l'eixida, s'ha retallat un poc l'encierro, encara que és un encierro de més de 800 metres, i el que veurem són més mesures de seguretat. L'encierro s'ha aprofitat barreres que n'hi havia antigues, s'han reciclat per a poder ficar en un entorn i s'ha millorat també la seguretat en tot el que és l'encierro. S'ha fet un curset específic per als voluntaris taurins per part de la Creu Roja i també van a ficar-se per tot el recinte, no sols l'encierro, sinó tots els dies de bous, 5 camilles per tota la vila, en la qual els voluntaris taurins també tenen un protocol adequat per a poder, si passa alguna cosa que esperem que no passe, acudir i portar a l'enfermeria en la major seguretat. Bueno, ara mateix molt tranquil i molt satisfet, sobretot perquè han anat tots els bous bé, així tot com esperàvem. El grup i la comissió els he vist molt contents i per mi principalment també era algo prou important, que el grup estiguera satisfet i recuperat d'altres accidents que havien pogut tindre anteriorment. El treball ahí se veu reflejat en aquest tipus de coses, ben coordinats, tots al seu puesto i alhora es veu fora. Per tant, crec que no hubo cap incident, un encierro limpio i ràpid i cap incident. Aquestes empreses que se dediquen a això, la veritat és que tenen una professionalitat, ja podeu estar bé, no? En el que són 20 minuts, mitja horeta, desmunten el que els ha costat muntar en 2 o 3 hores i preparats ja per a poder fer el bou. El que són els bous al carrer, el bou serril són els 2 dissabtes, dimecres i dijous, i després tenim 2 dies de ganao de vaques o de corro, que diem així, que és el dilluns i el divendres, en doble sessió els 2 dies, tant sessió matinal a la 1 de migdia com sessió de la vespre. Recalcar que el dilluns, degut a que està l'ofrena, adellantem la sessió de la vespre a les 5 per tal que no es puguen solapar els 2 actes, l'ofrena i les vaques.
que organitzem o bueno, que comprem el que és la Junta de Festes, pues, bueno, les xicueles sempre tenen, també es fa il·lusió i se n'han volar cada dia els bous, tant en maig com a setembre intentem repartir-les perquè cada dia puguen eixir una d'elles a donar foc, no? a les boles dels bous. Il·lusionat sobretot, no? Nerviós també una miqueta per tal de que tot isca bé, pues, patim també, no? A banda, independentment, no? de lo que deguera passar l'any passat, per tal de que sempre isca bé, que no hi hagi incidents i sobretot pues, res que lamentar en cada agarrar i cada aficionat. No? Però bueno, una il·lusió sobretot i amb moltes ganes ja de que comenci. Yeah.